Hola a tothom, benvinguts a 200 i cat. Avui programa de dijous especial consultes de Nadal, perquè la setmana que ve serà dia 24 i no hi haurà programa, us deixarem passar Nochevieja, Nochebuena, no sé què és, però no. Fem vacances el dia 24, per tant, hem adelantat el Nadal una setmana de la 100 i cat i ho celebrem avui, així que, Joan, Juliana, què tal, com esteu? Esteu complint el calendari d'advent o ja no fa aquestes coses? Jo en tenia un de moníssim, no? Mira, aquest any he descobert uns calendaris d'advent que són super cookies, que tu tens el calendari, vale? Que és una cartolina amb tot amb els números típics, però quan tu obres el que hi ha és un dibuix. Vull dir, és una cosa antiga, vull dir, així eren abans els calendaris d'advent, i és com, és divertit, no? Que a mi quan van ser vaig dir, però el dibuix te l'endús, no? Et queda ja simplement el veus, i abans, doncs, els calendaris d'advent eren així, sobretot al nord. Doncs mira. Però a mi m'agradaria parlar d'un tema que és aquest. Vale? Veieu els dos tions, en tinc un de gran i un de petit, que són super eixerits i super cookies. Però hi ha molta gent que té la tradició de pintar-se ells els tions. Vull dir, crec que de fet és així la tradició, l'únic que jo me l'he petat sempre i tenia un basar, doncs agafava els tions del basar. A casa meva es feia així, a casa meva s'ha fet així de tota la vida, perquè el tió es recollia al bosc i el tió no té cara. I el tio no té cara, estic d'acord que el tio no té cara. A mi pintar la cara al tio no em sembla gens bé. És terrible. Xuli, vull dir que cada any trobava un tio o teniu el mateix cada any? Jo tinc el mateix, que és una sorra. Jo també cada any el mateix, el que passa que clar, vaig trigar, vull dir, casa meva... És que la cosa és que abans el tio anava a casa de la meva àvia. Llavors, quan jo un dia vaig preguntar que com és que nosaltres no teníem tio, el meu pare va dir, l'haurem d'anar a buscar, i el vam anar a buscar al bosc, i a partir d'aleshores sempre hem tingut el mateix tio. Hi ha negoci a Llinars i a la meva zona es fa negoci pels pixapins, els hi fica un tour de... Hi ha gent que sap on hi ha els tions, saps, i els guien, i és una activitat pagada per trobar els tions. Boníssima. Doncs el cas és que la gent es dedica a pintar tions les cares, perquè com que generalment no en tenen i els hi posen la mítica barretina, però no sempre surt bé. A veure, us ensenyo el primer exemple, que és un tió una mica estrany, perquè és com que té la cara molt gran, però alhora el tronc és molt petit i les potetes ja quasi inexistents. Sembla un tio salxitxa. Sí, vull dir, al principi podries pensar que està bé. Saps? Però està patint. I la llengua aquesta també és perturbadora per mi. Sí, és bastant fatídic. I tinc més, us porto tres exemples de com no s'ha de pintar un tió o com no s'ha de tenir un tió a casa. I és que mireu aquesta imatge, mireu la següent. És una tiona! Molt bé, estic molt content que m'hagi enviat la seguidora i m'hagi dit, nosaltres no tenim tió, nosaltres tenim tiona. Perdona, i perquè és una tiona, perquè té pestanyes. Perquè porta els llavis pintats. Nois, hem d'entendre moltes coses. Tenir pestanyes i tenir els llavis pintats no fa que el teu gènere ja de seguida sigui el femení. I dos, els tions no tenen gènere. És una cosa inanimada, m'enteneu, eh? Ho sento molt, però en aquest cas, sobre... el feminista no té res a dir. El tio, jo entenc que, per exemple, jo què sé, el rei vulguis dir la reina. Mira, aquí jo ja ni entro ni surto. Però el tio és un puto tronc de tota la vida. I el tronc és un tronc, no una tronca. Sense cara. Prou ja, sense cara. I que tingui, doncs... perdona que te les conto, que tingui quatre pestanyes, una mica de mofletes i un pintallavis que sembla que s'hagi menjat la boca amb algú que portava els llavis pintats, no vol dir que sigui una tiona. Nois, pareu. I aquí, perdona, perquè encara em queda una altra cosa per criticar. I és... La barretina que porta, que és un tronc de cartolina, pintada en permanent. Home! És que podem estimar més els nostres tions? No només li estàs canviant el gènere, sinó que li estàs posant una barretina de paper, que és per abrigar el cap, eh? Després que gran merda si no saps per què. És que no... Som uns madurs. Que... Hòstia, no, que fort, estic encara en xoc de... És un tros de cartolina pintada a la barretina. Molt. Res més a afegir, jo, la meva companya Juliana penso que ho ha dit tot. Ho ha explicat molt bé, sí. Doncs boicota la tiona. Nois, vaig ensenyar-vos el tercer, perquè aquest no sabia com reaccionar, simplement volia portar-vos-ho. Mireu això. Què és això?
Un tio. És que no, és que no ho estic entenent. No, és que, és que, és que no. En teoria és un tio, Juliana. Sí, no, és que no està... No, és que no és un tio. A mi em sap... No, Juliana, no passa res, no passa res, Juliana. O sigui, a la vida aquesta és... És que una cosa, no? Sí, això és una falta de respecte a la tradició. I faltar a la tradició és faltar a la comunitat i, per tant, al que som i a la nostra identitat. T'estàs escopint a la cara. És que... És molt fort, perquè és que aquest... Aquest tio que sembla, em dius que és Lucifer i que, tro, i que no tens tio, sinó que tens Lucifer, doncs ho entendria, rotllo Nadal, els pastorets, saps? Saps per on piar-ho, però aquestes dents, aquesta patilla... Aquest, és tot fatal, està, és tot no fatal. No hi ha res que estigui bé. No hi ha res que estigui bé. O sigui, estic convençut que el ritual de com es fa aquest tio és erroni totalment, també. Home, no, no, no jo crec que fan un ritual satànic. Fan, agafen aquella, aquella estrella, és que és... És que la gent... No, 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 és que el problema... Un porc animat com un tió, què és no, això? No, és que el problema de base el que, és que la gent no, no té respecte mandarines. Per res. M'explico, perquè això, això és una falta de respecte. Per, no per la persona, no per la família no. Ja, la família que ja és una falta de respecte per tota la família que ha de fer això, sinó, sinó per la resta de gent, d'humanitat. Sí, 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 sí. I perquè els tios sí. No es poden manifestar, però jo crec que si realment això és un tió, no estàs fent aquí una celebració nadalenca, estàs perpetuant una tortura. Literalment. Jo també ho crec. Dit això, nois, us vinc a dir que aquesta idea és original de Nil Solana, que si voleu veure més tions diabòlics i els pitjors tions que podeu trobar, aneu al seu Instagram, que segur que ell en tindrà una llista molt més extensa amb la que us podeu riure. Li dono els crèdits, òbviament, perquè la idea va ser seva, que va ser l'any passat, i jo amb tota la cara l'he agafat, així que li dono tots els crèdits. Oh, i és això. Dit això, home, companys d'ofici, i Nil Solana, molts bons vídeos i amic del programa. Amic de nosaltres, no amic del programa, amic de nosaltres. Escoltem el primer, que ja és un àudio. Bàsicament, el meu problema nadalenc és que he d'estudiar un mogollon pels finals, que no tindré, que no tindré diners familiars per inflar-me torrons i que no podré anar a les pistes d'esquí. I no sé si podré anar a fer un ninot de neu, que bàsicament és el meu propòsit de Nadal. Fer un ninot de neu amb boina, si pot ser. Bé, o sigui, el del ninot de neu pot ser de greu. Però l'altre, sí. Mira, escolta, és que ningú podrà esquiar, perquè estan se fermé estic... les pistes, un moment. Jo estic esgotat. No, s'han obert, es van obrir, però no sé fins per quant de temps, la veritat, perquè... jo és que és una cosa que no ho he viscut mai, m'agradaria fer-ho, però jo no he anat a esquiar. Ell, un dialog! Pues anem un dia vale, a l'altre, Juliana. Jo I així que no relatable. No. Ni una mica de ganes, però és que ni una miqueta, eh? No. Jo sí, adolescents i cats se'n va esquiar, un bloc, seria brutal. Gairebé, però... Juliana, gairebé ho fem. Una, sí. Te'n recordes fa 2 anys que ens ho van proposar i al final no sí. Van enlloc. Al final no van comptar amb nosaltres. No. Dit això, va, anem a centrar-nos al problema de la noia. A veure... La universitat ja és el que té. Vull dir, arribaves al batxillerat i al funcionar per trimestres, per Nadal sempre estaves alliberat. Però totes les universitats que funcionin per semestres tindràs els exàmens a la volta del Nadal. Així que em sap greu, són 4 cursos de la teva vida en un principi, a no ser que facis medicina o altres carreres. No sé que sigui la Juliana Canet. No, que jo volia dir que crec... No, és que vull que parli en Joan perquè crec que ho pot explicar més, que realment... Tu, quan ho estàs vivint, és algo que estàs molt afligit, no? Perquè després, amb el temps, ho recordes i ni tan sol, vull dir, no recordes el Nadal per haver estat estudiant. A part que el Nadal són molts dies. I sí que és veritat que hi ha molts dies de molta celebració, però també hi ha els típics dies ràndoms, amb el 27 de desembre, que estàs així... Que obres la nevera, tanques la nevera, tens fred, vas amb els teus amics a callejear i tornes a casa perquè fa fred... Estudies bon una mica més i ja està. Ja està, no passa... I sincer, és això que deia la Txuri, són molts dies al Nadal. I ara, realment, aquest Nadal en concret, poques coses podies fer per del dinar amb els teus pares, que serà el dia del dia de Nadal. Poca feina, A més, el d'esquiar no ho veig tan drama, perquè esquiar pots esquiar quasi fins a l'abril. Escolta, sí. Jo no he esquiat mai de la vida, i estic estupenda. Bueno, per exemple, Juliana, tu t'haurà de conduir, no? T'haurà de conduir el teu cotxe. No siguis dolent. Eh que sí?
que sí que t'agrada? I que no, ara... Sí. I no sabies el que t'agrada, que t'agradava fins que ho has perdut? Doncs el mateix amb l'esquiar, sap greu. No, no siguis dolent. Vale, no soc dolent, no soc dolent. Aquesta cara de pena, Juliana. És que m'ha rebentat el cotxe. És una putada, això, eh? Però bueno, anem a per més, més problemes d'aquest Nadal. Sí, sí, oblidem-ho això, a veure si els Reis et porten un cotxe nou. No? O... A veure si em porten un cotxe, els Reis. Crec que els meus Reis no són tan generosos, Loc. No sé de quin Reis estan a tu, mini. Ui, doncs els meus encaraments no han passat en 20 anys de la meva vida, els Reis, així fort, que no et preocupis. Això és... Sí, sí, els Reis amb mi han sigut molt cabrons, de fet. No, no has fet la carta? La carta? La vaig fer cada any. Cada any. Ah, no pues, serà per algú, et devies portar malament. Sempre no. Perquè no han portat ni carbó? Perquè no culpabilitzem a la víctima, en aquest cas. Vull dir... Exacte, sisplau, sisplau. Una mica de respecte. Va, més consultes. Diuen, les Nadales són una merda. En contra. Les Nadales, per mi, és l'únic que salva del Nadal. És que aquesta persona va molt, molt, molt desencaminada. Potser ets tu la merda, al final, perquè aquí no li agrada escoltar. No, no. És que s'està anant a la merda, amb els tions aquells. És que em porto a fatal. Aquesta blasfèmia. Podeu parar de faltar el respecte és que no, constantment? No, no. No, és que és molt fort que digueu això. No pots dir que les Nadales són una merda. Tu pots, no pots estar trist quan escoltes, quan somrius. Al revés, tot és felicitat, tot és que les Nadales són una merda. Sí. Però què està dient aquesta persona? Què està dient? És que estem acabats. Com has sortit tant? Anem molt malament. Hi ha persones que sí que tenen com més problemes, potser una mica més seriosos, que diuen, fa un any que no veig a la meva àvia que viu a una altra província i no sé si podrem visitar-la per Nadal. Encara que puguis visitar-la, et recomano, senyoreta, no, anem a visitar-lo. Per què no? Ah, l'estic fan, això, jo. Estic fan, de veritat. I si li passa el cop? Ah, pues jo... I pues, si és pues, mort de pena la teva iaia? Sí, clar, és que això ho he dit altres vegades, val? Però mira, el Covid està matant, o sigui, està fent que morin més avis i més persones soles de les que mata. Però, hòstia, és que amb la merda aquesta del Covid, que entenc que això és una altra província, i no ho estic dient per la persona que ha fet aquesta consulta, i sé que és complicat i que tenim ganes de veure els avis, però, hòstia, esforcem-nos, m'entens? Ves a veure l'avi i si penses que pots tenir el Covid perquè vas cometre X imprudència, doncs fes-ho des de l'altre costat de la carretera, però que et vegi, saps? O truca-la per FaceTime cada dia, saps? Després no, sabrà greu. A mi em sap greu. No li mengis la boca, lògicament que no. Saps? Però escolta'm... No crec que ningú li mengi la boca a la seva àvia, crec. Ui, et sorprendria. Hi ha gent amb tradicions molt estranyes. Sí. Vale, doncs prefereixo no entrar en aquest tipus de tradicions. Més coses que ens diuen. Que el teu gat et tiri l'arbre de Nadal. Crec que és una cosa innata de les mascotes amb... No sé, explorar l'arbre i acabar fent liades. No sé, jo cada any veig vídeos d'aquests graciosos de gats que intenten escalar l'arbre i que cauen amb l'arbre. Són monos, sí. Ens agraden els gatitos. Tens la Cali allà? No, en Joan és expert. Sí. Ja, en Joan és el domador dels animals. Però bueno, què més ens diuen? No tinc problemes. Per primer cop no estic obligat a anar amb ningú i em podré quedar al llit a plorar. Oh, si tens problemes. Tan relatable. Més com sí que té problemes. No, jo empatitzo molt amb aquesta persona. Jo empatitzo molt amb aquesta persona. Per mi també serà el millor Nadal de la història. Perquè no em veuré obligada a quedar amb ningú, podré fer el que em doni la gana, podré estar al meu puto llit sobant-la. Literalment el meu somni fet realitat. I és molt fort que farem vacances, vol dir que ara estarem uns quants dies sense gravar programa, no? Jo no sé si trobaré faltar, eh, noi? Jo crec que quan tornarem, rotllo amb més ganes, o potser sí, no tornem, sí, o sí. Potser s'ha acabat l'adolescència i cap. Ah, és i que el 2020, no, pues som una altra no víctima. No diguis això, sisplau. Potser no som una això, altra va, víctima. Per favor. No cridem al mal temps. Cavall, no cridem sisplau. Al mal temps. No, exacte, no cridem al mal temps. I parlant de no tenir problemes, ens envien aquest àudio. Doncs el meu problema nadalenc és el de cada any, que odio la meva família, o sigui que gràcies Covid per fer que aquest any siguem molts menys a taula. Relatable, content, o sigui... No, però és molt relatable, però... Desestructurades. Sí, però és això, està ple de gilipolles a tot arreu. I sí. Això inclou, lògicament, els gilipolles tenen família. I gent desagraïda, i això era tot arreu, i egoistes, però bueno, Nadal és el moment de... apatxugar, menjar-te un patates.
Sí. Sí, sí. És el que hi ha. Però bueno, ja està, un favor que li fan. Vull dir, si tu no et portes bé amb la teva família, doncs ja està, no cal que t'hi relacionis. I hi ha l'antítesi, no?, que diuen que la meva família de part de mare són més de 35 i de part de pare són 28. Jo no sé on celebreu els sopars de Nadal, però crec que llogueu al pavelló del poble. No, perdó, puc dir una cosa? Industrial. A veure, nois, una cosa, menys broma. Nosaltres, de part de pare, som 18 cosins. Compte quants... Fort. O sigui, són 8 germans i les parelles respectives, per tant, som, sí, 30 i pico persones, comptant els avis, comptant cada any hi ha variables, i havíem arribat a llogar... Havíem arribat a llogar una nau. No una nau, però un poliesportiu. Fort. Jolín, fort. Cada família és com és. Sí. Hi ha algun cosí que estigui sortint amb un altre cosí? Perquè 118 ja... La deriva genètica no és una... No, però tinc una cosina segona que està casada amb el meu cosí segon, per tant, el seu cosí segon. Veus que ho sabia, ja em sonava a mi d'algú, per això ho he dit ja, ja m'ho ensumava jo. No, m'haig de dir el cabell, crec, eh? Coses a part, està ja... Això és insubrifrible. Doncs fes-ho, nena, d'acord, fes-ho, Joan, seguirem. Més consultes, i aquesta és molt relatable per mi. Ens arriba aquesta. Per mi no suposa cap problema la Covid amb el Nadal, perquè mai l'he celebrat, ja que la meva mare tot el que té a veure amb la religió no li agrada especialment. Aleshores, no és una tradició que tingui instaurada la meva família, així que el que és Nadal per mi, en plan, és sentar-me amb la meva família, amb la que sopo totes les nits. I ja està. Ai, però què pesats agafant, com si el Nadal fos religió. Són coses diferents. És tradició. O sigui, si està en contra de la tradició, ho entenc, però si està en contra de la religió, doncs fes-ho l'aire. Però és que, a més, perdó, però és impossible... Fes un pessebre amb el que sé, amb els Playmobils. I que està en contra de la religió, pots estar en contra de la religió, però és que al final la religió ens ha construït la nostra societat. Per tant, és impossible renunciar a tota la religió, perquè tots els teus valors, tot està basat sobre la religió cristiana. Ho sento. Sí, sí, també ha construït, tot. També ha destruït, eh? No, completament. I que jo no dic que ja he construït com a cosa positiva. I tu pots intentar de construir tant com sigui possible tot això. Ens ha construït torts, religió. No, El cristianisme ens ha fet torts. No, però que sí que pots... O sigui, has d'entendre això i a partir d'aquí ja, pues, tu sabràs com ho gestiones, això. Però no pots pretendre renunciar a tot això. És molt difícil. Bueno, potser ets una crac, però... Bueno, és el que han fet tota la seva família durant tota la vida. Vull dir, la seva mare, doncs, ha renunciat a celebrar aquesta festivitat per motius religiosos i ja està. Però jo, que jo sàpiga, per exemple, el tio no té cap mena de significat religiós, saps? Però si celebrem el tio és per un motiu religiós. Vull dir, ja, és perquè es menjaran part de, a l'edat. Acaba formant part de la tradició. Vull dir, està vinculat amb l'edat. I més, regalos. M'estic fent tants autorregalos, m'han arribat tantes coses, estic supercontent, però em fa patir perquè arribarà el dia de Reis i no crec que em portin res, perquè ja que diguéssim, ja ho tindré tot el que vull. Això és un problema de fer-se gran, eh? Sí, sí, els regals que et fas a tu mateix, jo també ara tinc pensat... Jo, mira, el meu autorregal serà reformar-me una habitació sencera perquè em traslladaré en un pis nou, en una habitació més gran, en un espai, i per fi doncs podré tenir el meu propi espai, que això ho agrairé molt, i serà el meu autorregal de Reis. Estic content i no hi ha cap motiu religiós al darrere. És perquè dic, mira, és final d'any, m'ho mereixo, comencem una etapa nova, 2021, som-hi. Quines coses que ens... Digues, creieu que comencem amb més il·lusió el 2020 que vam començar el 2000... Perdó. Creieu que comencem amb més il·lusió el 2021 que amb la il·lusió que volien començar el 2020? Jo sí. Jo pel 2020 estava xitxat, eh? Jo el 2020 jo anava com un kamikaze, eh? O sigui, anava amb un avió i anava a explotar. I el 2021 me'l veig com rotllo. Anem a fer-lo bé. No, jo el 2021 el tinc moltes ganes i de veritat que, ostres, em promet un any molt gran per a mi i crec que ho serà. I, bueno, jo tinc molt bona vibra del 2021 en general, així que espero que no sigui el 2020 part 2, la veritat, o que sigui, si és la part 2, almenys que ens pilli previnguts, saps? Sí. Que no sigui com de cop, que el 2020 ha sigut un desastre. I parlant de les coses que ens ha tret el 2020 i el Nadal ens traurà, és, per exemple, les quines. Aquesta noia que diu, no podré anar a cap quina.
que no sé si vosaltres teniu tradicions d'anar a cap quina, però jo vaig descobrir l'any passat. Ah, aquells bingos que fan... Sí, que la gent s'emborratxa, la gent s'emborratxa mentre fan bingos amb fruits, no, rotllo, i fotis amb cigrons... Amb quicos, o... Sí, amb cigrons, sí, exacte, és totalment això. A Sant Cugat es coses... fa això, oi? Sí, i a la província del Gironès també moltíssim. La gent que té quartos per gastar amb aquestes merdes. A mi m'encanta. Home, és molt barat, també. Eh? I és molt xulo, i és una activitat social xulíssima. No tinc tradició. No tinc tradició, jo, sí. Això. No sé fins a quin punt pot ser considerat ludopatia, no, però ostres, no, perquè és gri-ha-ha, és gri-ha-ha. I acabem amb l'última cosa que ens ha tret el Covid, i és el festivern. Els festis de l'hivern. Que en veritat no sé per què ho dic tan dramàtic, que no he anat amb ma vida a un festival d'hivern. Jo crec que és una bona notícia, perquè tota aquesta gent que anava a festivals... Sí, o sigui... Una colla de desarrelats que prepareixen estar en un festival al mig de València, en comptes d'estar amb la seva família menjant raïm i estar amb els, de la gent del seu poble per cap d'any. Mira, jo un any vaig demanar-li a la meva mare d'anar al festivern quan tenia 17 anys, que encara era menor d'edat i havia de demanar permís per fer les coses. I et va pagar, et va pagar. Efectivament, va pagar. Em va dir, Juliana Ganet, no hi aniràs. Al Nadal aquestes coses no es fan. I a part que és bastant probable que agafis una hipotèrmia si hi vas. Sí. No hi aniràs, si a part és un... Clar. No hi aniràs mai. Saps? Mm. És la cosa aquesta de si les coses van bé, no hi hauràs d'anar. I llavors la gent veu molt. O sigui, la gent veu més que un festival d'estiu. Bueno, una cosa bueno, el cap d'any ja és veure. Sí. Llavors arribes a casa i t'has malalt. Normal, normal. Perquè encara que tu noteixis, la fredor hi era. Encara que tu estiguis pràcticament inconscient. Què t'esperaves? Anar al festival, desarrelar-te... Potser pies un refredat i una ETS. No passar el cap d'any amb els teus amics de sempre i a sobre no posar-te malalta. Què et penses? Déu castiga. Que la vida és així. No, home, no. Els fets tenen conseqüències. I si te'n vas i estàs 5 dies dormint en una tenda de campanya envoltada de gelera, doncs clar que et poses malalta. Només faltaria. I aquest any amb el Covid, mira. No, sort que no es fa. Sort que no es fa perquè és una marranada. Sort que no es fa. Estic molt content jo perquè tant el programa d'avui com el d'ahir t'he vist com... Molt activa, molt bé. Estic veient que estàs sent per terapèutic, per tu, per fuà, saps? Que això és important. Sí, sí. És que no està bé. I després d'aquests speeches... no preocupis, que els altres facin el que vulguin. Tu fas bé i si pots intentar instruir els altres, ja està. En contra d'això, saps aquella frase de... vive y deja vivir. Doncs hi ha gent que està vivint i no m'està deixant. No! Perquè a mi, que algú vagi a festivern, que algú no celebri el Nadal, que algú tingui el cagatió espantós que hem vist al principi, és no deixar-me viure. Així t'ho dic. Vale, mira, i ara que ja estàs desafogat... Ho subscric, ho subratllo i me'n vaig. Sí, jo crec que ja ha arribat un punt que hem explotat tots, ja hem dit el que havíem de dir, tornem la setmana que ve, teniu un bon cap de setmana, abrigueu-vos amb la manteta, passeu bé, estudieu, molts petons, abraçades, i ens veiem dilluns a les 10. Adéu!